Hola, senyorita Ryanair. Tu, un nom més raro, Volíem 2 bitlletes en el proper vol a Sant Cugat, A Stuttgart, president, a Stuttgart. Això és Stuttgart, Anem a veure el Stuttgart-Barça. Barça, Barça, Barça! Sí, que allà juga aquell jugador, el Lev, no? És un jugador que no sabia jugar perquè era biòleg rus. Bielorrus, president. Bielorrus. Bé. Doncs 2 bitllets a Stuttgart seran 200 euros per bitllet, un total de 400 euros. President. 400 euros! És caríssim! Sí, més 10 euros si facturen la maleta. Disculpa, senyorita, un moment, Joan, tinc una idea! Bon dia, senyoreta. Un bitllet per a Stuttgart, sisplau. Oh, i el seu amic? No ha pogut venir, Vaja. Així doncs, un bitllet per a Stuttgart seran 200 euros. Més la maleta, 210 euros. És gravíssima. És la meva fatxa. És que tinc una gana. Però si la maleta no ha arribat a Stuttgart, on deu ser el president? Guten Abend, on està el campen de les